per aconseguir vendre una propietat al millor preu possible, sempre tens que tindre un sistema de comercialització definit, exclusiu per aquesta propietat. Per això hem de crear un pla de comercialització basat en una sèrie de punts, com pot ser la publicació d'aquesta propietat a portals immobiliaris especialitzats amb un control de posicionament, com la difusió de la mateixa a través de les xarxes socials i com tota la creació de la part gràfica a nivell informàtic i a nivell paper per poder transmetre la seva propietat al màxim número de possibles interessats, així també com la presentació de la mateixa a tota la nostra xarxa de col·laboradors, per tal que aquests col·laboradors la puguin conèixer bé i transmetre de forma adequada amb els seus clients compradors.